Bona tarda. L'ordenació del temps i la conciliació de la vida personal, familiar i laboral és un dels grans reptes de la nostra societat. De fet, cada cop és més evident la necessitat de resetejar el sistema laboral per canviar horaris, per fer que les persones que hi treballen conciliïn millor en el seu dia a dia, però també perquè rendeixin millor en l'àmbit laboral. De fet, les empreses que apliquen polítiques de conciliació asseguren que tenen una menor taxa d'absentisme i, en canvi, retenen el talent d'una manera més fàcil. El Via 15, doncs, avui ens plantegem com passar de la teoria a la pràctica en termes de conciliació. I tenen la resposta als nostres reporters, que ja estem preparats des de Terrassa, Barcelona, Sabadell i Mataró. Mobles Casa Mitjana és un establiment centenari que fa 15 anys va apostar en ferm per la conciliació dels qui treballen. Pleguen a 7:45 del vespre i els dissabtes tenen tancat, una decisió que asseguren els ha sortit a compte. Som Fundació, té una plantilla d'una 80 de persones que cada dia poden triar l'horari de feina que millor els va. És la mesura estrella de conciliació de totes les que aplica aquesta entitat. L'Ajuntament de Sabadell ha posat en marxa des de fa uns mesos el pla Corresponsables per fer possible la conciliació familiar amb famílies amb menors de 14 anys. A la ciutat han dut a terme diferents accions com un servei de cangur gratuït. Des de Mataró us explicarem el cas d'una xurreria del barri de Peramàs que obre només els caps de setmana. La parella que gestiona el negoci prefereix treballar fort dissabte i diumenge i tenir temps lliure per a ells entre setmana. I fumata blanca perquè l'Hospital Clínic s'ampliï i s'ubiqui a l'actual zona esportiva de la Universitat de Barcelona. Tindrà una superfície de 290.000 metres quadrats i es convertirà en un dels campus biomèdics més importants d'Europa. D'altra banda, la província de Barcelona disposarà a partir de la primavera de trens turístics temàtics per recórrer els principals atractius del territori. És un acord de la Diputació de Barcelona amb Renfe que s'ha presentat avui a Fitur. I a partir d'ara i durant els propers 30 minuts, acompanyeu-nos. Café en Vía. Avui hem decidit posar sobre la taula el tema de la conciliació perquè, com sabeu, sovint cal fer malabars per trobar l'equilibri entre la vida personal i la laboral. Veurem diversos exemples de com ho fan a Barcelona, Mataró, Sabadell i Terrassa. De fet, les polítiques per conciliar encara són poc comunes a les empreses i normalment semblen més lligades a grans companyies amb molts treballadors que no pas al petit comerç. A Terrassa, però, hi trobem una excepció. Mobles Casa Mitjana, una botiga centenària que ja fa 15 que va apostar per facilitar la conciliació dels que hi treballen. Enric Ventura, com ho fan? Doncs, a veure, són tota una sèrie de mesures que podríem resumir en una de principal, que seria oferir als treballadors flexibilitat horària segons les seves necessitats. El fet que n'hi hagi que, per exemple, entrin més tard o d'altres que pleguin més aviat va provocar un canvi directe en el que eren els horaris d'obertura comercial de la botiga. Així, per exemple, tanquen ara quan acabem la emissió en directe del Via 15 a 7:45 del vespre, més d'hora que la majoria de comerços, i a més els dissabtes tenen tancat, almenys aquí a Terrassa, perquè Casa Mitjana també té dues sucursals a Barcelona que en aquest cas sí que tenen tancat els dissabtes a la tarda, però alguns mesos de l'any obren el dissabte al matí. En qualsevol cas, aquestes mesures, doncs, des de Casa Mitjana admeten que poden haver provocat que perdin algunes vendes o algun client, però els propietaris asseguren que a la llarga els ha sortit més a compte cuidar els treballadors. Està molt feminitzat. I normalment, clar, el fet de tenir de treballar dissabtes o plegar aquestes hores del vespre, la gent ho viu molt malament. Llavors, va ser tan ben valorat per part del personal i vam veure clar que si vols cuidar
i mimar el personal, has de aplicar mesures d'aquest tipus, que n'estem molt satisfets i continuarem així. L'aposta de Casa Mitjana per la conciliació va arrencar a finals de la dècada dels 2000 i ha proporcionat a la botiga la possibilitat de guanyar diversos premis i reconeixements de la Cambra de Comerç, del Ministeri de Treball i de l'Ajuntament de Barcelona, entre d'altres. Tot i això, avui dia Casa Mitjana continua sent un cas bastant excepcional. I anem ara, doncs, a veure precisament un altre d'aquests casos excepcionals i en aquest cas fem via cap a Barcelona Ciutat per parlar de Som Fundació, una entitat que dona suport a la capacitat jurídica de les persones amb discapacitat intel·lectual, el que fins fa 4 dies coneixíem com una fundació tutelar. Som Fundació té 80 treballadors que gaudeixen de diverses mesures per conciliar la vida personal i professional. La més destacada seria, atenció, l'horari flexible flotant. Laura Arias, BTV, què és exactament això d'un horari flexible flotant? Doncs, Enric, horari flexible flotant, amb aquest nom, el que vol dir bàsicament és que pots triar cada dia l'horari que fas. Els treballadors poden venir de matí, de tarda, torn partit, més hores, menys hores. Bàsicament poden entrar des de les 8 del matí fins a les 2 del migdia i per sortir poden fer-ho des de les 2 fins a les 8 del vespre. De fet, ja veieu que pràcticament a aquesta hora ja no queda ningú perquè avui la majoria de treballadors han decidit entrar abans i plegar abans de les 7 de la tarda. Els treballadors tenen un mínim d'hores al dia, també un màxim, tenen unes hores, un calendari amb el que han de complir anualment, però fora d'això es poden estructurar com els vagi millor segons la seva vida personal. Aquesta és la llibertat que tenen a l'hora de triar l'horari i és la mesura estrella de conciliació de Som Fundació. Però no és ni de bon tros l'única. De fet, n'hi ha d'altres. Aquesta fundació, els seus treballadors tenen doncs més vacances i menys hores de feina a l'any del que marca el conveni. I atenció, perquè darrerament han aplicat una nova mesura de conciliació. Si és el teu aniversari, en aquesta fundació tens festa. Doncs bé, Som Fundació va començar ara fa 35 anys a caminar i el 2005 van començar a aplicar mesures per conciliar perquè la seva plantilla pogués tenir feina i alhora vida personal. Ara mateix formen part de la xarxa NUST, que és la xarxa de nous usos del temps. I l'any 2021 van guanyar el premi com a empresa innovadora de gestió del temps. Ara mateix hi ha una 80 de treballadors que poden gaudir tots ells, tant els que estan a Barcelona com en altres seus repartides per Catalunya, poden gaudir d'aquestes condicions laborals. Però aquests beneficis, la part més interessant, és que no només els gaudeixen els treballadors, sinó que l'empresa, la fundació, doncs també té beneficis perquè amb aquestes mesures de conciliació hi ha menys absentisme, un millor ambient laboral i també molta més hores que són aprofitades a l'hora de treballar-les. Tenim treballadors que estan més satisfets, que senten doncs, que hi ha una confiança darrere, no?, per part de l'empresa de responsabilitat de gestió pròpia del treballador. N'hi ha doncs, menor absentisme, un clima laboral, no?, millor, major retenció del talent. Aquesta llibertat, aquesta tranquil·litat, això no té preu. El cert és que tots passem moltes hores a la feina i poder tenir aquesta flexibilitat és una facilitat, però alhora ens dona felicitat. I segons Som Fundació, aquest és el camí que hauria de fer també la resta de la societat. Doncs tant de bo sigui així, perquè com hem vist és un win-win, tant per l'empresa com pel treballador. Gràcies, Laura. Doncs a banda de les empreses privades, també són diverses les iniciatives en l'àmbit de les administracions públiques per ajudar els seus treballadors a conciliar, però també els ciutadans. L'Ajuntament de Sabadell, per exemple, ha posat en marxa des de fa uns mesos el Pla Corresponsables, pensat per ajudar persones quan tenen a càrrec menors de 14 anys. Entre altres, ofereix un servei de cangur en diversos espais de la ciutat. Maria San Blas, com funciona aquest servei de canguratge?
Doncs s'està treballant perquè hi hagi a més espais de la ciutat, però de moment s'han situat a tres mercats municipals, el Mercat de Marinals, el de la Creu Alta i el Mercat Central, que és on estem situats ara mateix. En aquestes àrees infantils hi treballen treballadors del sector del lleure que ofereixen activitats d'entreteniment pels infants, mentre els seus pares o els seus adults responsables doncs, estan fent les compres en el mateix lloc. Aquests espais cangurs s'adrecen a infants d'entre 3 i 8 anys i estan inclosos dins de les activitats d'aquest Pla Corresponsables, que és una iniciativa finançada pel Ministeri d'Igualtat a través del Departament d'Igualtat i Feminismes i que té com a objectiu fomentar la corresponsabilitat, afavorir la conciliació de les famílies amb menors i també crear nous llocs de feina en aquest sector. En el marc d'aquest pla es duen a terme diferents activitats i des de l'Ajuntament ens han confirmat que estan treballant en ampliar-les. Penso que això és una clara aposta per fer polítiques de conciliació de l'àmbit familiar i de l'àmbit laboral i crec que aquestes són accions que s'han d'impulsar de forma molt clara des de les administracions públiques i en aquest cas com a Ajuntament de Sabadell crec que és una aposta clara de que nosaltres estem dient sempre que nosaltres som un govern feminista i fer polítiques feministes també implica fer polítiques de conciliació. Una de les darreres iniciatives dins d'aquest projecte Corresponsables es va dur a terme durant les vacances escolars de Nadal. A més d'aquests espais cangurs situats en el mercat, es van instal·lar uns altres dos espais cangurs en dos espais de la ciutat, al Casal Cívic del Centre i a l'Esplai del Vallès de Sabadell, un espai que van utilitzar gairebé una vuitantena d'infants. Gràcies, Maria, per haver-nos acostat a aquesta iniciativa que feu des d'aquí de Sabadell i que pot ser un autèntic salvavides per a les famílies amb infants que no tenen xarxa. Gràcies. I, sens dubte, hi ha feines que ho tenen més difícil que d'altres per conciliar amb la vida personal. És el cas, per exemple, de professions amb torns rotatoris, nocturns, o que han de treballar festius, com, per exemple, els empleats de la restauració. Ara bé, no tothom que fa aquests horaris ho viu de manera negativa. A Mataró coneixem el cas d'una parella que treballa de valent a una xurreria durant els caps de setmana i descansa de dilluns a divendres. Ells diuen, Beti Doñate, que anar al revés del món doncs sovint també té avantatges. Sí, perquè diuen que han guanyat temps i, per tant, qualitat de vida. No? Aquesta parella, la Sandra i l'Andrés, van veure una oportunitat quan van saber que es traspassava aquest negoci i fa 4 mesos no s'ho van pensar i van decidir doncs, posar-s'hi al capdavant, perquè sí que van veure la possibilitat no, de recuperar tot aquest temps perdut. Durant molts anys van treballar com a cambrers, amb jornades que anaven de dilluns a diumenge, feien entre 15 i 16 hores al dia, expliquen, i d'aquesta manera, com que només obren al públic dissabte i diumenge, que és quan treballen fort, doncs poden planificar-se molt millor la setmana. I el que poden fer és doncs, tot allò que abans no els hi era possible, no? Doncs com per exemple anar al gimnàs, estudiar idiomes, viatjar, comprar, sense aquestes massificacions que hem vist, per exemple, aquests dies de rebaixes. Temps. I amb aquest temps, temps per tu, per la família, pels amics, per tot, que avui en dia és una cosa molt poc valorada i veritablement quan et fas gran et dones compte de que veritablement el que importa és el temps, la qualitat del temps. Treballem a cap de setmana, entre setmana treballem, elaborem, lògicament, amb un altre ritme, és un horari molt flexiu, ens ho podem combinar com nosaltres ens vagi bé i ens permet doncs, tenir una vida familiar, tenir vida per nosaltres i bueno, disfrutar de la vida dintre del que es pot. Clar, això, a banda de la dedicació que puguin tenir ara els fills, no? Perquè també és important explicar. Anem dedicant aquesta xurreria del barri de Peramas. El que es poden comprar són xurros, pollastres a l'ast i també menjars preparats. Gràcies, Beti. Doncs de vegades és difícil trobar l'equilibri entre les necessitats de l'empresa i les de la persona treballadora. Per saber a què tenim dret exactament per conciliar la vida laboral amb la familiar, parlem aquesta hora amb l'advocat laboralista del col·lectiu Ronda, el Nacho Parra. Què tal, Nacho? Bona tarda. Hola, molt bona tarda. Nacho, va, anem directes al gra. A què tenim dret com a persones treballadores pel que fa a termes de conciliació? Bé, jo crec que estaria bé diferenciar entre aquells acords que s'hagin arribat col·lectivament, és a dir, en virtut de conveni col·lectiu, o d'un acord, que això serà el que es reguli com molts dels drets
que han estat referint, no?, ara en el programa. Després tenim els legals, els regulats per l'Estatut dels Treballadors. En aquest cas, jo diferenciaria dos grans drets a efectes de conciliació. El primer seria dret d'excedència per cura de fill, que es pot tenir fins als 3 anys. És una excedència amb reserva al lloc de treball, el que significa que un cop finalitza aquest període d'excedència jo tindré a tornar al lloc de treball de la feina. D'altra banda, tenim tots aquells altres drets que venen referits al temps de treball, a la jornada, com són, per una banda, el dret a reducció de jornada. Aquesta reducció de jornada per tenir cura de fill és no, per cura de fill fins als 12 anys. També pot ser per persona amb discapacitat que estigui a cura directa d'aquella, no, d'aquell treballador, d'aquella treballadora, i es pot ampliar també quan s'ha de tenir cura de familiars fins al segon grau de consanguinitat o d'afinitat que, per motiu de malaltia o d'accident, no es puguin valer per si mateixos i no desenvolupin una activitat retribuïda. Aquesta reducció de jornada pot ser entre un vuitè, que efectes pràctics, una jornada laboral de 8 hores seria una hora al dia, o la meitat de la jornada, o 4 hores al dia. I s'ha de fer en jornada diària. Evidentment, aquesta reducció, si no es pacta alguna altra cosa en conveni col·lectiu, hi ha una, o té una reducció proporcional de salari. En aquest cas, pel que fa a la concreció horària, és a dir, en quina franja, no, o quin horari s'ha de fer, en principi és decisió del treballador o de la treballadora, si bé l'empresa s'hi pot negar si adueix i existeixen raons organitzatives per fer-ho. En aquests casos com es resol, Nacho? En aquests casos s'ha de resoldre via judicial. És a dir, la pròpia llei preveu que les discussions que puguin haver respecte a la concreció de jornada s'han de resoldre via judicial. És important assenyalar que les discussions només poden ser sobre concreció horària. És a dir, la reducció de jornada no es pot negar mai. Si jo faig una reducció, si tinc un fill menor de 12 anys i faig una reducció entre un vuitè i la meitat de la jornada, no pot existir una negativa per part de l'empresa. I després tindríem l'últim dels drets, que és un que es va introduir més recentment, que és la distribució o l'adaptació de la jornada, el que es coneix tradicionalment com a adaptació de la jornada. En aquest cas, per exemple, no ha d'haver-hi reducció, el que significa que no ha d'haver-hi la disminució proporcional del sou. I en aquest cas d'adaptació de jornada estem parlant no només de modificacions d'horari, sinó que també podem parlar del teletreball, és a dir, del treball a distància, podem parlar fins i tot d'un canvi de centre de treball, efectes de conciliació. En aquest cas, diguem-ne, el marc regulador és molt més ampli, està molt més obert, i l'únic que es preveu és que, si hi ha alguna regulació col·lectiva, s'haurà de seguir el que marqui el conveni col·lectiu, la regulació col·lectiva corresponent, i, si no, s'ha d'arribar a un acord entre parts. És a dir, ha d'existir una necessitat per part del treballador o de la treballadora i l'empresa podria oposar novament unes raons organitzatives. En aquest cas, igual que en l'altre supòsit, en el cas que existeixin raons organitzatives, haurien de ventilar-se la discussió judicialment. Aquest és el gran, no, el marc fonamental que tenim a efectes de conciliació. Doncs Nacho Parra, moltes gràcies per haver posat un punt en aquesta orientació jurídica i saber a què tenim dret com a treballadors i treballadores. Gràcies. Molt bé, gràcies a vosaltres. Després de 2 anys de converses, es fa oficial l'acord institucional per ampliar l'Hospital Clínic, que s'ubicarà a l'actual recinte esportiu de la Universitat de Barcelona, a dalt de tot de l'Avinguda Diagonal. Ocuparà gairebé 300.000 metres quadrats i la intenció és que agrupi en un únic campus l'assistència, la docència i la recerca i la innovació. Es convertirà així en un gran pol de coneixements en matèria de salut. Serà una realitat gràcies a un acord entre l'Ajuntament, la Diputació i la Universitat de Barcelona, la Generalitat i el mateix centre sanitari. La futura construcció també permetrà mantenir dispositius de l'hospital a les seus de Villarroel, del carrer Plató i de la Maternitat. Perquè el turisme transcendeixi més enllà de la capital, la província de Barcelona posarà en marxa a partir de la primavera trens turístics temàtics per recórrer els principals atractius del territori. Es tracta d'un acord de la Diputació de Barcelona amb Renfe que s'ha presentat avui a la Fira de Turisme que s'està celebrant aquesta setmana a Madrid. Allà hi tenim el nostre company Ricard Gómez. Ricard, dóna'ns més detalls.
La Diputació de Barcelona i Renfe han arribat en el marc de Fitur amb un acord amb el qual els turistes que visitin Barcelona tindran l'oportunitat d'adquirir un paquet d'experiències relacionades amb l'enoturisme, la gastronomia o la cultura marinera, entre d'altres. I com es farà? Doncs serà un tren amb capacitat per a 100 passatgers els que acompanyaran a aquests visitants per diferents indrets de la província. Tant la presidenta de la Diputació, Núria Marín, com el president de Renfe, Isaías Taboas, han valorat molt positivament aquesta iniciativa que combinarà la mobilitat sostenible amb el turisme de proximitat. Hemos de intentar entre todos que el turismo que estamos desarrollando sea un turismo verde, sostenible, que trate bien al territorio, que por tanto los ciudadanos y ciudadanas, las personas, tengan un impacto, en todo caso positivo, que si su calidad de vida se vea beneficiada. Para nosotros es una satisfacción y decir que estamos encantados del proyecto, con ánimos para continuar y hacerlo crecer, porque cada año vamos creciendo en esta oferta y yo creo que ese es un producto que tiene que expandirse por toda España. Els turistes que ho desitgin podran adquirir aquests bitllets a la pàgina web de Renfe a un preu que oscil·larà entre els 50 i els 60 euros. També en el marc de Fitur, la Diputació de Barcelona ha anunciat la rehabilitació de 300 quilòmetres de ruta a la riba del riu Llobregat per a incloure'ls a la xarxa de vies blaves transitable en bicicleta. Barcelona compta ja amb 10.000 quilòmetres hàbils per a l'ús de bicicleta de muntanya i carretera. Precisament, també s'ha fet esment que aquesta xarxa de carreteres serà la protagonista de la següent edició de la Vuelta a Espanya, que donarà el tret de sortida a la capital catalana. Moltes gràcies, Ricard. I ara deixem Madrid per anar fins a Bigues i Riells del FAI. Allà l'Ajuntament està en alerta després de l'onada de robatoris que han patit diverses poblacions veïnes. De fet, avui han publicat un comunicat per alertar la població. Clàudia Serra, com de greu és la situació? Doncs sí, han fet aquest comunicat a la pàgina web de l'Ajuntament, a les diverses xarxes socials, un comunicat on demanen als veïns i veïnes del municipi extremar les precaucions per evitar robatoris a les cases després que se n'hagin detectat diversos poblacions de l'entorn. Parlem de municipis com Santa Eulàlia de Ronçana, de Lliçà d'Amunt o de Caldes de Montbui. La policia local i els Mossos d'Esquadra ja estan treballant en accions preventives utilitzant eines com les càmeres lectores de matrícules que hi ha en aquest municipi, i es demana també la col·laboració de la ciutadania perquè informin en cas de veure algun fet sospitós. Malgrat aquesta situació, l'alcalde del municipi, Joan Galiano, ha volgut tranquil·litzar la situació, destacar que durant els últims anys els robatoris a les cases d'aquest municipi han anat a la baixa. De fet, destaca que l'any passat n'hi va haver una desena durant tot l'any. A vegades s'activen aquestes alarmes. El que fem és que intensifiquem la presència en aquell, i controls en aquelles zones on detectem que pot haver-hi alguna incidència. Activem totes les alarmes o totes les alertes que ens envien des de Mossos a través de les lectors de matrícules, de les càmeres que tenim en el municipi, i a partir d'aquí ens coordinem amb els cossos de seguretat del nostre entorn i sobretot amb el que seria l'ABP de la zona, que en aquest cas seria la de Caldes. Una de les poblacions de l'entorn de Bigues i Riells del FAI afectada per robatoris durant aquestes últimes setmanes ha estat Caldes de Montbui. Allà, durant el Nadal, ja s'hi va fer un dispositiu especial després de comprovar que entre novembre i principis de desembre hi havia hagut fins a 11 robatoris. Un dispositiu del qual en fan un balanç positiu, ja que van aconseguir frustrar dos intents de robatori. Tot i això, aquest dilluns, el mitjà local Ràdio Caldes informava de 4 robatoris nous més en cases d'aquest municipi. I encara relacionat amb aquest tema, els Mossos d'Esquadra han informat avui mateix de la detenció d'un jove de 21 anys que presumptament volia cometre robatoris en cases també de Caldes.
Ho hem sabut fa poca estona, el Barcelona Beach Festival ha cancel·lat l'edició d'aquest any, al·legant que Sant Adrià de Besòs no li atorga la llicència. El certamen ja es va dur a terme l'any passat in extremis, després que el consistori al·legués que faltava documentació per otorgar el permís i s'arribés a un acord hores abans d'obrir les portes. I acabem el Via 15 d'avui explicant-vos que la banda de pop ucraïnesa Kafka aterra aquesta nit a la sala Bikini de Barcelona. Ho fa per presentar el seu darrer disc d'estudi, el tercer de la seva carrera, Svit, on a banda de pop també hi trobareu tocs d'electrofolk. Us deixem amb un dels seus èxits més sonats, Placala. Hola, què tal? Aquest temps d'hivern sembla que encara l'hem de tenir a sobre unes quantes jornades més. Ambient fred avui, tot i que amb l'evolució de les imatges del matí veurem que també ha lluït el sol, sobretot a mig matí. Primer al matí bastants núvols alts i al migdia hi ha hagut aquesta clariana, però la màxima d'avui, a dalt de tot el Montseny, un grau i mig negatiu. Quina és la previsió? Doncs la previsió indica demà dijous un dia ben tranquil, amb una temperatura que encara baixarà una mica més la mínima i la mar encara mantindrà certa maror, fins i tot àrees de forta maror. A la tarda arribaran núvols, és l'aproximació d'un front, que donaran núvols que incrementaran dues cap a est i al final del dia pot acabar caient alguna precipitació feble, però fins i tot seria en forma de neu a les zones de muntanya, però serà poca cosa, molt ràpid passarà. Encara tenim avís activat per vent en aquestes comarques, perquè encara al matí aquest vent de ponent es farà notar i de valent. I la previsió a mitjà termini, doncs dos elements a destacar, possibilitat d'algun ruixat de cara a divendres i l'altre element, la temperatura, que ha d'anar davallant, fins i tot amb glaçades a línia de la costa al cap de setmana. Això és tot, doncs, és el Servei Meteorològic de Catalunya.